monstres, que ens interpretaran la cançó Puff era un drac màgic. Fixeu-vos que hi ha molts personatges. Hi ha dracs, nobles, reis, reines i l'amic Puff, un nen petit. Una cosa abans de començar, que agrairem silenci durant l'actuació, ja que els alumnes han de poder sentir bé la música. Endavant, monstres, que esteu molt guapos i un fort aplaudiment per ells. Se'n tornarà.
Bravo. Molt bé, famílies, i aquí s'acaba el festival que han fet per nosaltres els alumnes d'Infantil de la Salle en motiu de les festes. Un cop estiguin els monstres aquí asseguts, dos representants de l'AMPA, com que ho han fet tan i tan bé, els obsequiaran amb uns caramels. Un cop tinguin els caramels, marxaran a les respectives classes